buonis, eh? Molto buonis. Codonzo, che buone sono, eh? Senyor capità, no sap l'alegria que em donen aquests moments. I a mi, però menjant a la dulce. Miri, vol aquesta altra? No la toca ningú encara. No. No, ja en tinc prou. Sisplau, senyor capità, no em faci que lleig, eh? No re, home, va, posi-la aquí. Per mi serà un honor si s'acaba. Les dues últimes. No hi ha perill que em faci mal res a mi. Me'n podria menjar dos més. Tres més! I em quedaria de l'omple. Escolta, què m'adones per veure que se diguin les magdalenes? No ho sé. Com que no ho saps? Que no queda un culet de vidols a casa? S'ha acabat, Francesco. Oh, ho veu? Ho veu? Convida la gent a sopar i no es preocupa ni si queda una ampolla de vidols a casa, eh? Oh, si és per mi, no fa falta que... És pel fet en si, per la falta de previsió, d'ordre, d'una correcta administració de casa meva. La senyora només pensa en pintar-se. Jo? Com? M'ho negaràs encara? Me cago en terra! Jo no sé! Però això és la primera vegada, eh? I encara em repliques! Capità, capità! Però què dic jo ara? Que és la primera vegada? Doncs que sigui l'última! Perquè tot aquest joc amb mi és inútil, eh? No vagis per aquest camí, eh? No vagis per aquest camí, perquè abans agafo